Explica'm un conte. Algú s'ha empassat la Lina, de Sarah Roberts i Hannah Peck. La Lina va caure al mar, tot fent splish, splash, splish, splash, splish, splash. A dintre de l'aigua, les meduses es preguntaven si era una d'elles. Però la Lina tenia unes línies massa rectes i només tenia 2 tentacles, en tenia molt pocs. No, us heu adonat, oi? La Lina no és una medusa. Ella anava balancejant-se pel mar, fent na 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 na. Però de sobte va passar una cosa terrible, horrorosa, monstruosa, i és que algú, nyam, se la va menjar, se la va empassar. Però qui? Aquest ésser tenia una llengua aspra com la pell del cocodril i una boca grossa com una cova. Aquest ésser gegantí se l'havia empassat i va començar a esbufegar, a tossir i a escurar-se el coll. I finalment va llançar una bafarada de vapor cap amunt al cel. La Lina va sortir disparada fins a tocar els núvols. Aquest ésser gegantí era una balena. La Lina, des de dalt del cel, va començar a caure tot fent splish, splash, splish, splash, splish, splash, i va arribar a l'aigua. Allà va començar a navegar fent na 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 na. Però va passar de sobte una cosa terrible, monstruosa, horrorosa, i és que algú es va empassar la Lina. Però qui? Tenia un bec llarg, groc, un ull rodó i petit com un cigró. Qui s'havia empassat la Lina? Tenia ales i va començar a volar. Ai, no se la va empassar. De fet, la va picotejar, la va rosegar i la va mossegar. Però no va aconseguir empassar-se-la. Aleshores va arribar una altra criatura com aquella, i una segona, i una tercera, i després moltíssimes, i totes van començar a aletejar i a xisclar. En aquestes que la Lina va marxar amb l'ajuda del vent i, sí, va veure que allà hi havia moltes gavines. En aquesta ocasió, la Lina, però, va caure al mar no fent splish-splash, no. És que la Lina estava bruta, estripada, rosegada, i va anar caient i caient fins al fons del mar. Quan estava allà al fons del mar, va passar una cosa terrible, monstruosa, horrorosa. I és que algú es va empassar la Lina. Però qui? Tenia una closca dura com una pedra, era preciosa, i un cap petit, arrugat, com de vella. Qui s'havia empassat la Lina? Aquesta criatura va començar a escurar-se el coll, a esbufegar, a tossir
La Lina s'havia quedat encallada i es va començar a ofegar. La tortuga va sortir de l'aigua perquè no podia respirar amb la Lina encallada al coll i amb les seves aletes va començar a moure's fins a arribar a la riba. Allà va començar a ofegar-se del tot fins que va tancar els ulls. La Lina va sentir les trepitjades d'un nen que corria fins allà. Aquell nen va agafar la Lina i va treure la Lina de la boca de la tortuga. Va agafar la tortuga que havia obert els ulls i la va tornar a l'aigua. I a la Lina li va dir: les bosses de plàstic no poden estar al mar perquè els animals es pensen que són meduses. Va, vine. La va agafar i amb una mica de fil, amb una mica de troncs, amb la Lina va construir un estel que volava a dalt i mai més va caure a l'aigua. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.